L'Albert Echevarria és un home de Cardedeu que amb 33 anys va aconseguir sortir de les drogues. Després de la seva experiència, va decidir formar-se per ajudar persones que, com ell, han entrat en el món de les addiccions. És per això que ha muntat la seva pròpia assessoria, per tal d'aconsellar tant a pares com a joves en les maneres d'actuar abans de començar un tractament. Què fem? És una feina molt extensa. Vale? Pues doncs des del pare que té problemes amb els nanos i comencen a tenir els primers contactes amb l'alcohol, els contactes amb gent que ven substàncies, eh, els problemes que comporta, després també tractem el, a nivell xerrades de les escoles, xerrades de les escoles, però d'un... No, no és un nivell de, de, de mecànic, mecànic em refereixo a parlar de com es desenvolupa la malaltia tècnicament, amb, a com actuen els serveis, sinó a nivell del carrer, a nivell del carrer, no? com, com, com s'arriba a prendre contacte i com a poc a poc anem entrant en, en, ella. No? Quan tu vas a un centre o a un metge, evidentment la seva opció sempre és la, la més bona. Aleshores la meva idea és, jo et valoro, jo t'atenc i a raó de les teves necessitats busquem lo millor. Per què? Perquè no pots quedar-te sense ajuda si realment la necessites. L'Albert creu que tractant aquesta malaltia d'una manera més personal i íntima és més fàcil sortir-se'n, i més després de viure-ho en primera persona.